municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. En data 16 de maig de 2017 va prendre possessió del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Cubelles formant part del grup polític municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. El passat 2 d'octubre el senyor Casanovas va presentar la seva renúncia al càrrec per motius personals que li impossibilitaven seguir complint amb la seva tasca com a regidor. Punt número 2. Aprovació, si s'escau, de la modificació de pressupost per l'exercici 2018 per reduir l'endeutament en funció de la capacitat de finançament generada 2017, modalitat suplement de crèdits, expedient 2222/12/18. L'any passat van tenir un superàvit, capacitat de finançament, d'1.600.000 euros, segons la llei d'estabilitat pressupostària, un cop realitzats els càlculs corresponents. Toca minorar el deute amb els bancs, es tracta d'eixugar deute. Senyora secretària, si pot llegir els acords, que no la veig. Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar la modificació de crèdits, modalitat suplements de crèdits, de l'expedient 2222/12/18, que inclou l'aplicació de la capacitat de finançament generada a 31/12/2007 a l'obligació de reduir l'endeutament finançada mitjançant romanent líquid de tresoreria segons el detall que s'especifica a la proposta, amb l'import total de 297.449,08 €. Segon, exposar al públic els presents acords pel termini de 15 dies a comptar des del dia següent a la publicació del corresponent edicte en el BOC, període durant el qual les persones interessades podran examinar l'expedient esmentat i presentar reclamacions davant el ple. La modificació es considera definitivament aprovada si durant el citat termini no es presenten reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Senyora Mutarra. Hola, bona tarda. Es presenta per la seva aprovació una modificació del pressupost municipal per tal de donar compliment a l'obligació que tenim de reduir l'endeutament derivada de la capacitat de finançament generada el 31 de desembre de 2017. L'informe d'intervenció analitza quin és l'import que ha de destinar-se a l'obligació de reduir l'endeutament en l'aplicació de la Llei Orgànica 2/2012, de 27 d'abril, i ens indica l'import de 297.449,08 €. Per altra banda, tenim l'informe de tresoreria, on s'analitza l'estat dels préstecs actuals formalitzats en exercicis anteriors i es proposa destinar aquesta quantitat econòmica a amortitzar de forma anticipada l'operació financera formalitzada amb l'entitat La Caixa l'any 2009. Per tant, proposem incorporar al pressupost 2018 aquesta quantitat, aquests 297.449,08 € del romanent de tresoreria, per tal de destinar-los a l'amortització anticipada d'aquest deute. Demanem el seu vot favorable. Gràcies. Un momentet, sisplau, que m'he descuidat de dir que la senyora Quadres s'incorporarà ara que estava en una reunió de professional. Quan acabi s'incorpora. Senyora Martínez. Bé, bona tarda a tothom. Bé, nosaltres des de Covellencs sempre ens hem manifestat, doncs, partidaris de que un ajuntament sanejat com és el nostre, doncs, evitar d'anar a l'endeutament de crèdit perquè en definitiva tots sabem, doncs, que el diner comprar-lo, doncs, surt molt car, no? Tot i que vostès tampoc ho han compartit, perquè també han recorregut aquest mètode, que potser fins i tot possibles futurs governs, doncs, hauran de fer el mateix que proposen vostès avui aquí, no? El cert és que a inici del pressupost del 2018 i que ara està a punt d'exhaurir, ni tan sols, doncs, van contemplar fer efectiva tampoc aquesta reducció de crèdit. I per què la contemplem ara? Doncs molt fàcil, perquè com totes les inversions anunciades a bombo i plateret, doncs, no s'han fet efectives, ni una de les que van anunciar, doncs ara, dos mesos d'acabar l'any, doncs, a manca d'inversió, reduïm el crèdit. Aquesta és la realitat
i que han dit les coses com són, i entenem doncs, que no cal que vostès vulguin explicar una altra cosa perquè tothom sap que és així. No obstant, des de Covellencs, nosaltres donarem aquest vot favorable a reduir aquest endeutament per les explicacions que els hem donat ara mateix. Gràcies. Bona tarda a tothom. Des de Covellencs Cubelles pensem que cal explicar a la ciutadania que aquesta amortització de crèdit no ve donada per la convicció del govern de Covellencs en eixugar deute amb els bancs, sinó ve per imperatiu legal, és a dir, per llei. A Covellencs sí estem convençuts que és positiu en acabar amb el màxim de deute possible. No esperar a que ens ho digui una llei. Reduir deute ens permetrà tenir més sobirania com a municipi sense dependre tant de tercers. Això s'aconsegueix gestionant millor i donant sortida als milions d'euros que té l'Ajuntament de Covellencs als bancs. Sortida per a que aquests diners retornin en forma de serveis a la ciutadania i no només serveixin per fer festes i pintar murals. Gràcies. Senyora Soler. El meu vot serà favorable a tot el que sigui reduir préstams, tot està bé. Moltes gràcies. Senyor Tribó. Sí. Es fa reducció de deute pura i simplement perquè mana la llei. És just cogen, tret imperatiu. No perquè vostès estiguin fent una bona gestió, sinó justament perquè la llei imperativa obliga inclús aquest consistori a reduir deute. Per què obliga a reduir deute? Justament perquè vostès no estan fent una bona gestió. Tenim un problema. Quin és el problema? Mirin, nosaltres tenim, segons un remanent de tresoreria de 2017, de gairebé 9,6 milions d'euros, 9,6 milions d'euros de remanent de tresoreria. Un remanent de tresoreria per a despeses generals de 5.966.104 euros amb 17 cèntims, per ser exactes. Acumulem un remanent increïble, augmentem impostos, generen més deute i només redueixen deute quan, per imperatiu legal, es veuen obligats a reduir-ho. Aquest és l'estat de situació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Tribó. Senyor Grau. Sí, hola, bona tarda. Nosaltres, la nostra posició serà d'abstenir-nos perquè, en principi, és una decisió del govern aquesta modificació, però compartim una mica. Creiem que aquest romanent, que supera els 9 milions d'euros, hauríem de generar la capacitat per haver-los invertit en la millora de serveis o el catàleg d'inversions que estaven previstes per part d'aquest govern. Nosaltres ja vam dir a principis de l'estiu que la legislatura estava finiquitada, que no confiàvem en la capacitat del govern de tirar endavant els projectes que es havia compromès a tirar endavant, i el que sí doncs, volem deixar en evidència que és això, és a dir, ens veiem obligats a eixugar un deute que per altra banda no és especialment significatiu a les arques d'aquest Ajuntament, com els informes d'intervenció així expliquen. Hem de tornar per imperatiu legal aquests diners que tenim, diguéssim que no hem estat capaços de posar en circulació, de concretar els projectes ni els serveis que el govern es havia compromès. Per tant, des d'aquest punt de vista, sí que pensem que tocaria una certa autocrítica per part del govern i no només dir que donar l'aparença de que s'ha fet una gestió fantàstica executant projectes, executant serveis i que encara tenim marge, gràcies a aquesta bona gestió, de tornar diners del deute. Per altra banda, també s'han augmentat els impostos en aquesta legislatura al voltant d'un 10%, que tampoc s'ha vist ni en la concreció de serveis ni de projectes. A nosaltres aquesta situació ens porta a l'abstenció i també pensem que fora bo que el govern plantegés de manera urgent unes propostes molt concretes, un calendari, com ja hem reclamat, perquè d'aquí al mes de maig, que hi ha la finalització legal, diguéssim, de la legislatura, poguéssim saber nosaltres i la ciutadania quins són dels projectes aprovats els que el govern es compromet a executar. Nosaltres pensem que la capacitat d'execució d'aquests projectes per part de l'Ajuntament o del govern tendirà a zero. Els números, els informes de la interventora ens diuen que la capacitat econòmica de l'Ajuntament és més que suficient per tirar-los endavant, i nosaltres el que sí voldríem saber o el que demanaríem al govern és que expliqués per què tot aquest esforç econòmic que han fet els ciutadans pagant els seus tributs, els seus impostos, les seves taxes i a més amb un augment d'un 10% pràcticament dels tributs, doncs no s'han vist concretats. Demanaríem d'una banda aquest anàlisi en certa manera més autocrític per part del govern, que es digués la veritat a la ciutadania, com aquí els grups que m'han precedit han dit,
hi ha un romanent que supera o que s'acosta als 9 milions d'euros perquè l'Ajuntament no ha estat capaç de concretar cap dels projectes importants que s'havien anunciat. Per tant, demanaríem que s'expliqués a la ciutadania quins són els projectes concrets que aquest govern està en capacitat de garantir que d'aquí al mes de maig s'hauran posat en marxa, perquè és evident que la situació econòmica, com diuen els informes d'intervenció, és més que suficient, molt més que suficient per haver tirat endavant. Desconeixem si és un problema de priorització, desconeixem si és un problema d'impuls polític dels projectes, desconeixem quins són els motius. El que sí és cert és que el govern avui no està dient la veritat, és a dir, no tornem aquests diners perquè hem fet una gestió fantàstica, hem tirat endavant els serveis, hem tirat endavant els projectes que ens vam comprometre. No, és a dir, l'Ajuntament ha estat paralitzat en aquesta legislatura des d'abans de l'estiu, amb una paràlisi molt més que evident, i entenem que la ciutadania es mereix una explicació abans d'entrar, diguéssim, en tot el huracà que suposa una campanya electoral. Nosaltres insistim, voldríem que en aquest plenari s'expliqués quin és el calendari d'execució dels projectes que el propi govern ha programat d'aquí al mes de maig. Moltes gràcies, senyor Grau. Senyor Mudarra, si vol intervenir. Bé, com ja comentava jo i bé indicava el senyor Tribó, evidentment hem de fer complir una llei orgànica que ens diu que hem d'evitar l'endeutament, eixugar deute, el que no diu és la quantitat, per tant, per això està el servei d'intervenció per calcular quina és la quantitat que es considera d'intervenció que és adequada per eixugar aquest deute, i això és independent de les inversions que es puguin fer, són temes diferents. Només recordar que és veritat que aquest romanent de tresoreria per a despeses generals de 5.700.000 euros, però també dir que hi ha un deute viu, hi ha un deute viu a 31 de desembre de 2017 de 4.700.000 euros. Vull dir que a vegades diem una cosa, però ho diem tot, ho teniu aquí l'informe. Pel que fa a les gestions, el calendari de gestions, el calendari d'inversions, en breu la intenció és aquesta, comunicar com s'executaran aquestes inversions que ja ens hagués agradat que s'haguessin pogut executar amb anterioritat, això és cert, ja ens hagués agradat, però a vegades, com el senyor Grau coneix el funcionament de l'administració, és molt més lent del que a vegades un voldria. El calendari sí que està previst per poder-ho explicar, què és el que portaríem a terme, què és el que podem portar a terme d'inversió aquest 2018, una inversió que haurà de ser limitada degut a no trencar aquesta estabilitat econòmica per tal de poder seguir executant els projectes d'inversió que estaven previstos i que es puguin fer al llarg del 2019. Això, aquest calendari s'explicarà de quines accions podem fer i quines no podrem fer, o s'hauran d'esperar degut a aquests compliments de llei que hem de fer quan executem aquest tipus d'accions. Sí, evidentment, l'equip de govern també, això ho hem parlat sempre, vull dir, si hi ha uns deutes que s'han adquirit amb anterioritat, estem parlant, doncs, en aquest cas és un del 2009, que és el que per tipus d'interès doncs, afectava més negativament a la gestió econòmica de l'Ajuntament, doncs és el qual des de tresoreria es fa aquesta proposta de reduir aquest deute. En tot cas, de cara a exercicis posteriors, doncs se'n mirarien altres per tal d'anar eixugant aquests deutes. Pensem que amb aquesta capacitat de finançament diem que tenim aquestes dues opcions per llei. Una és garantir prioritàriament aquesta reducció de deute i per l'altra doncs, poder dedicar part d'aquests diners a aquestes inversions a financerament sostenibles, que és el que també s'ha analitzat. De cara al projecte de pressupost 2019, part d'aquests diners, que parlem de recursos propis, es destinaran, com deien per allà fa un moment, doncs, a posar-los al carrer. Per tant, que es té en compte aquesta part pressupostària, condicionada a les recomanacions de l'equip tècnic d'intervenció, que ens proposa doncs, quina part podem destinar al carrer d'aquest romanent viu de tresoreria. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Mudarra. Anem a passar a la votació, si els sembla bé. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? No n'hi ha, eh? Molt bé. Com queda, senyora secretària? Fet el recompte?
La proposta queda aprovada amb els vots favorables de l'equip de govern, dels grups del Partit Popular de Catalunya, Guanyem Cubelles, Cubellencs i la senyora Romero, i les abstencions del Partit Socialista de Catalunya i Cubelles si es pot. Moltes gràcies. Anem a passar al punt número 3, aprovació si s'escau del compte general. El compte general posa de manifest la gestió realitzada pel que fa a aspectes econòmics, financers, patrimonials i pressupostaris. D'aquest exercici, destacar el romanent de tresoreria per despesa general, resultant del que és de prop de 6 milions d'euros i el resultat pressupostari que és de prop de 2 milions d'euros. Correspon a l'exercici 2017, com he dit, i va ser objecte de l'estudi per la Comissió Especial de Comptes el 13 d'agost del 2018, publicat i exposat al taulell d'anuncis de la corporació durant el període legalment establert. No s'han presentat al·legacions i ara es porta ple per la seva aprovació. Senyora secretària, vol llegir els acords, sisplau? Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar definitivament el compte general de l'exercici 2017, integrat per compte general, balanç de situació, compte de resultat econòmic patrimonial, liquidació del pressupost, essent en tancar l'exercici el resultat pressupostari ajustat d'€1.944.344,54, memòria, essent el romanent de tresoreria per despeses generals, resultat de la comptabilitat de €5.966.104,17. Segon, annexos al compte general, acte d'arquets, notes, certificats bancaris. Segon, retre els esmentats comptes de la corporació esdevinguts com a resultat de l'exercici econòmic de 2017 als òrgans de control extern d'acord amb allò que estableix l'article 223 del TRFOS de la llei reguladora de les hisendes locals. Senyor Mudarra, vol donar... Sí, no, és a dir, bé, comentava la senyora alcaldessa doncs, que es va fer aquesta informativa especial de comptes en data 13 d'agost de 2018 i no es van presentar al·legacions, simplement doncs, que s'ha de presentar aquest compte general, s'ha aprovat abans del 15 d'octubre per tal de notificar-ho a la sindicatura de comptes, motiu pel qual doncs, s'avança aquesta setmana aquest ple perquè pogués quedar aprovat definitivament aquest compte general. Simplement això. Gràcies. Moltes gràcies. Anem a passar per les paraules, senyora Martínez. Senyora Martínez? No té res a dir? Ah, vale. Senyora Pérez? Sí. Respecte a la liquidació del pressupost de l'any passat, des de Guanyem Cubelles volem que recordar diferents fites d'aquesta liquidació que per a nosaltres són remarcables. El 2017 vostès van endeutar més a la ciutadania, amb multitud de crèdits i una pujada d'impostos que penalitzava una altra vegada les butxaques de les classes populars. Si fem memòria, l'IBI va augmentar el 2017 un 5%, la brossa un 10% i l'impost de circulació prop d'un 7%. Aquesta pujada d'impostos de béns immobles va fer que Cubelles tingui el gravamen de l'IBI més alt de tota la comarca del Garraf i la segona taxa d'escombraries més alta. Aquesta pujada d'impostos no va servir absolutament per res. Per què no va servir per res recaptar més? Els exposaré diversos exemples de diferents dades que ens deixa aquesta liquidació i que reflecteix la gestió del govern de Cubelles. El 65% dels contractes formulats el 2017 van ser per adjudicació directa, sense concurs públic, és a dir, a dit. Del pressupost per arranjament de carrers i voreres, només es va gastar el 4%. Del pressupost per al compliment del pla d'accessibilitat, es va gastar el 0,1%. Ridícul i vergonyós. En inversió extraordinària en enllumenat públic, pressupostada en 500.000 euros, no es va gastar ni un cèntim. I per les nits encara estem a les fosques aquí a Cubelles, en molts llocs. La biblioteca, una partida d'ella, estava pressupostada en 280.000 euros. Executat, zero. Els safaretjos, per ser enhorabona, després d'un any que portaven ja acabades les obres, s'inauguren. Molt bé. Hi havia una partida de 88.000 euros. Executat, zero. La sala sociocultural tenia una inversió de 56.000 euros. Executat, zero. Equips de processos i informació
només es va gastar el 10%. De despesa de béns patrimonials, tenien pressupostat 1.000 milions d'euros. Només es van gastar 14.000. Recordem que vostès només han estat capaços d'executar el 25% del pressupost en inversions. La gran majoria dels diners recaptats en impostos es van quedar engreixant les comptes dels bancs. I així ho demostra l'acte d'arqueig del dia 31 de desembre de 2017, en el qual deia que hi havia als bancs 9,7 milions d'euros de l'Ajuntament de Cubelles. Un altre any més sense que aquests diners reverteixin en serveis als ciutadans i les ciutadanes de Cubelles. Els diners, com ha dit vostè, senyor Mudarra, han d'estar invertits al carrer i no als bancs. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pere. Senyora Soler. Senyor Soler, senyor Tribó. Sí, molt sintèticament. L'estat de situació és el que venim denunciant des de fa temps i en reiterem una i una altra vegada. El que han fet vostès és incrementar el deute a data d'avui sembla ser que és 4,7 milions d'euros, el que han fet és incrementar impostos, IBI, impost de vehicles de tracció mecànica, escombraries, tots els impostos municipals més importants, quan els han incrementat, depèn de quin impost, pràcticament fins al 10%, han augmentat el deute, han incrementat impostos, no han invertit, la inversió real és del 25% l'últim any, i aquest és l'estat de situació. Tenim uns fons líquids de romanent de tresoreria de 9,6 milions d'euros, això és el que hi ha. Acumulen diners, recapten diners, augmenten deute, no inverteixen. Aquest és l'estat de situació pura i simplement. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Tribó. I senyor Grau? Sí, en la línia del que comentàvem abans, els números que ens ofereix aquí el govern és una mica la fotografia de la paràlisi que comentàvem en aquesta gestió. Estem parlant de gairebé 10 milions d'euros que aquest Ajuntament té disponibles per millorar serveis, per fer projectes, per millorar els equipaments, per crear-ne de nous, els que vulguin, els que el mateix govern va decidir i va explicar que volia tirar endavant. Això no s'ha produït. Els comptes expliquen que l'Ajuntament ha estat aturat en la seva capacitat d'inversió. No volem dir amb aquesta afirmació que els departaments, que els regidors, que les regidores no hagin fet la seva feina, no hagin invertit el seu temps, no hagin dedicat tota l'atenció i tot l'esforç a tirar endavant els seus projectes i les seves propostes. No volem dir això perquè entenem que són coses diferents. El que sí ens ofereix aquest informe és una fotografia de paràlisi en la concreció. Independentment de tot l'interès que a mi em consta i pressuposo a tots els regidors i regidores i tota la feina. Però alguna cosa ha passat i entenem que fora bo que conjuntament poguéssim analitzar què ha passat i ho poguéssim explicar a la ciutadania. Perquè més enllà de les picabaralles que tinguem al plenari, entre els grups polítics, entre els regidors, les regidores, en definitiva vostès i nosaltres, que hem estat al govern i a l'oposició en diferents moments, sabem que el que ens reclamen i el que ens exigeixen és la prestació d'aquests serveis i la posada en marxa d'aquestes inversions, siguin les que siguin. Nosaltres demanem, insistim, a la biblioteca, en el tema del passeig marítim, les prioritats les que siguin. Però el govern va marcar unes prioritats i va agafar un compromís amb la ciutadania i avui ens passen vostès la fotografia amb gairebé 10 milions d'euros de diners de romanents diversos que no s'han executat. I això és una, entenem, una anomalia o una barbaritat. Voldríem saber per què ha passat això. Voldríem que el govern ens expliqués per què s'ha produït aquesta situació, perquè no és habitual. Nosaltres no entrarem en si el que es tributa de l'IBI a Cubelles és més o menys que el que es tributa als altres municipis del voltant, perquè la xifra d'allò que s'acaba tributant en fred no ens explica res. El que sí ens explica és que el govern no ha complert la premissa que ens va dir. És a dir, vostès ens van dir que es veien obligats a fer un augment important dels tributs municipals, fins al 10% en alguns casos o en global, perquè hi havia una necessitat de tirar endavant uns projectes immediats que s'havien de concretar de manera urgent. I això no ha passat. I ningú ha explicat el per què. Per tant, aquest compromís no s'ha assumit, no s'ha complert i seguim a dia d'avui, a 4 dies de finalitzar la legislatura, sense saber-ho. Per tant, aquesta és la pregunta.
Els números en fred no diuen res, però tenir gairebé 10 milions d'euros de capacitat d'inversió i no haver-los utilitzat i no haver-los posat en circulació ens demostra que alguna cosa hauríem de millorar entre tots plegats, especialment el govern, que és qui té la responsabilitat de la gestió. Aquesta és la gran pregunta i jo crec que aquest és l'esforç que hauria de fer el govern. Sí que hi ha un ball de dades, sí que vostès ara han anunciat que no pujaran a l'IBI o que reduiran a l'IBI, no sé exactament quina és la posició del govern, però nosaltres el que demanaríem és que això és un brindis al sol. El que tocaria ara és aquests diners que estan a l'Ajuntament posar-los al servei dels projectes que vostès mateixos van prioritzar. Vostès van presentar un pla de mandat que contemplava unes inversions. Moltes d'elles no s'han realitzat, no s'han concretat. Vostès van presentar un pla de mandat amb un seguit de serveis que s'havien de millorar i la creació d'uns altres serveis. Això no ha passat. Jo no dic que voluntàriament vostès hagin pres el pèl a la ciutadania de Cubelles, però sí que la realitat demostra que tot allò que vostès han promès no s'ha executat. I no ho dic jo, no ho diu el Partit dels Socialistes, ho diuen els números que vostès avui ens posen sobre la taula. Hi ha 10 milions d'euros, gairebé el 50% del pressupost de tot un any que vostès tenen al calaix perquè no han aconseguit tirar endavant cap ni un dels projectes que vostès mateixos es van comprometre amb la ciutadania. Tenint tot de cara, tenint una situació econòmica favorable, tenint una majoria en aquest plenari més que suficient per tirar-ho endavant. Aquesta és l'explicació. Tornem a preguntar-ho. Per què hi ha 10 milions d'euros dels ciutadans de Cubelles al calaix i cap dels projectes importants, cap dels serveis importants que vostès es van comprometre s'ha executat? Moltes gràcies, senyor Grau. Senyor Mudarra, bueno, algú vol contestar? Sí. Principalment li contestaré al senyor Dani Pérez, del grup Guanyem, que també resumirà una mica la resposta de la resta d'intervencions que s'han fet. Atribueixo les paraules del senyor Dani Pérez a un desconeixement total del funcionament de l'Ajuntament, perquè si no diria això. Perquè tot el que ha dit, excepte que l'Ajuntament només ha executat aproximadament el 25% de les inversions, tot el que ha dit és mentira. Si no entenc com funciona econòmicament les coses, el convidem a que pregunti i que tècnicament li explicaran. Val? Podríem dir moltes coses, a part de coses de l'Ajuntament que ha dit, o coses com comparar l'Ajuntament de Cubelles amb altres ajuntaments de la comarca. Si no m'equivoco, he dit que Cubelles tenia l'IBI més gran de la comarca, doncs potser s'hauria d'informar. El tipus de gravamen, evidentment, però si tu multipliques el tipus de gravamen pel valor cadastral i tens de mitjana el 50% del valor cadastral que de la resta de municipis, et surt un rebut d'IBI per sota de tota la comarca. Per tant, no jugui amb la informació. Per altra banda, posar-li l'exemple que n'ha dit uns quants, perquè veig una mica. Ha parlat de la sala sociocultural, havia 50 i escaig mil euros i s'ha executat zero. Només posar-li aquest exemple. La sala sociocultural, aquests diners anaven destinats a un aire condicionat que s'havia de posar, que s'ha posat molt més tard que el que nosaltres haguéssim volgut, perquè l'administració, com ja veiem, com el senyor Grau també coneix, és molt, molt lenta en alguns aspectes. Aquest aire condicionat ja fa un temps que està funcionant. El que passa és que a vegades aquest pagament es converteix en l'exercici següent. Com això és un exemple de que això s'ha gastat 0,000, no és veritat. Val? Per tant, si té algun dubte de què es destina, en quin punt està el pagament d'algunes factures, algunes inversions, algunes execucions de corrent, pregunti-ho, que estem encantats de donar-li una explicació d'aquell aspecte en concret. Val? Li he posat aquest exemple, com li podré dir altres, del llumenat o el que sigui, simplement perquè hi ha un exercici que s'ha de tancar el 31 de desembre i el 31 de desembre, el moment com està la situació econòmica, és com es tanca. Per això surt aquest resultat, igual que els balanços o el tancament a 1.900.000 euros realment no es transforma en robament efectiu real. Valen coses que són una mica complicades d'explicar amb números, com deia el senyor Grau, que a vegades els números aquí són se'l poden interpretar d'una manera o una altra, però li recomano que si té algun dubte doncs ho expliqui.
És evident, això sí que és veritat, que no hem executat totes les inversions que voldríem, perquè la màquina de l'Ajuntament és lenta i segurament doncs, potser el senyor Grau, amb l'experiència que té i tot, doncs, puc trobar la resposta fins i tot a casa seva. No sé, hi ha moltes coses que ens agradaria millorar. Aquest plan de millora i d'accions que farem ho explicarem. Ja hem dit que amb el pressupost algunes coses avançaríem. Només recordar també que el tema d'impostos, una cosa són les despeses corrents, la millora de serveis que ja s'han fet i s'estan fent, si no els volem veure, no els volem veure, i bueno, s'hauria alguna cosa. Les despeses corrents, només recordar que any rere any les despeses que tenim, els serveis que estem oferint, incrementen en costos. Som parlant de despeses corrents, estem parlant d'enllumenat, tothom sap que a casa seva la llum, cada vegada la factura de llum és més cara, doncs posin en posició doncs, de mirar la factura de llum de l'Ajuntament de Cubelles. Evidentment cada cop és més cara i això es financia doncs, amb despesa corrent. La despesa corrent que surt dels tributs de ciutadans que van proposar un dels exercicis, si van proposar pujar aquest tipus d'IBI. Enguany serà el següent punt, el que proposem és una baixada per tal de mantenir el rebut, que ara ho comentarem. Per tant, les despeses en general, manteniment, lluny, enllumenat, neteja de carrers, any rere any van augmentant. I, evidentment, doncs, els ingressos, si no pugem els impostos, són els mateixos. Una altra cosa és la inversió, que en aquest cas es presenta una inversió que no s'executa al ritme que voldríem i per això surten aquests resultats que vostè bé deia, que és aquest 25%, per exemple, d'execució de l'exercici interior. Això ho explicarem de cara al proper exercici, a veure si som capaços, la màquina de l'Ajuntament és capaç d'executar allò que volem i tenim previst i que no s'està portant al ritme que a nosaltres ens agradaria. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pineda. Vol respondre al... Sí. Sí, jo no volia intervenir perquè crec que ja el regidor d'Hisenda ha fet la defensa que ha tingut que fer, però sí que vull comentar-li un tema que vostè s'ha deixat, perquè potser el senyor Grau ha fet un discurs digne, maco, acusant el govern, potser més que no pas vostè, senyor Dani Pérez, em refereixo a vostè, però vostè ha dit una cosa que no ens ha agradat gaire, almenys a mi, que ha dit que nosaltres hem donat contractes a dit. Si vostè té alguna prova que nosaltres hem donat els contractes a dit, vostè vagi on tingui que anar i denunciï el que tingui que denunciar. Però vostè no vingui aquí a un plenari municipal obert a tota la ciutadania i que tothom ens està escoltant i vostè ens vingui a titllar aquí de prevaricadors i de que hem donat contractes a dit. Si té alguna denúncia, vostè se'n va al jutjat i ens denuncia, si és que ho hem fet malament. Però no vingui aquí a acusar amb falsetats i amb mentides com vostè està fent en aquest plenari. Pot parlar de tot, pot parlar de política, però no vingui aquí a acusar directament de que s'han donat contractes a dit. Només volia dir això. Moltes gràcies. Senyor Pérez. A veure, per al·lusions. Senyor Mudarra, estem parlant del 2017, no del 2018. Vol manipular la ciutadania. El que he dit són dades objectives que hem extret de l'informe de la intervenció. Dades objectives, no inventades per mi. ¿Vale? No vulgui manipular en que l'administració va molt lenta per tapar la seva mala gestió i inoperància. Això de primeres. De segones, quan el 65% dels contractes són sense concurs públic, com es otorguen? A pito, pito, corborito? No. Escolleixes el que tu creus més adient. És així o no? No. Bueno. No, clar, clar que sí, clar que sí. Si no hi ha concurs públic, ja m'explicaràs a mi com se pot escollir un contracte. ¿Vale? Vagi al jutjat, jo li recomano. Sí, sí. No, a veure. És així, sense concurs públic, doncs hi ha unes altres maneres. Que consti en acte, senyora secretària, aquestes greus acusacions que ha fet aquest regidor contra aquest govern. No he fet cap acusació, he dit que 65% dels contractes, torno a repetir, vale, són sense concurs públic. És igual, encara que hagi dit d'un 1%. Vostè ha dit que els hem donat a dit que canvia molt la cosa, eh? Ara ja ha canviat la coseta, però no, que consti en acte el que ha dit. Hem de ser conseqüents de les nostres paraules. En un plenari oficial. I que ara hi ha vídeo, vale.
Senyor Grau, si us plau. Sí. Exactament. Exactament, i demanaria, si us plau, que tota la intervenció constés formalment en acte, perquè demanaré un certificat com a mínim d'aquest acte, per dues qüestions que m'agradaria preguntar. És a dir, jo he estat referint-me a l'actuació política del govern i m'agradaria saber dues coses i preguntar, i demanaria que es pensessin molt bé la resposta. Una al senyor Mudarra i l'altra pregunta a la senyora alcaldessa. Què vol dir el senyor regidor quan afirma que jo, Xavier Grau, conec molt bé el funcionament de l'Ajuntament? És cert, porto de regidor des de l'any 99, però m'agradaria que costés en acte, i jo sí portaré aquestes informacions on te toquen, quan diu que jo hauria de saber especialment, i si no, que ho pregunti a casa meva. La pregunta és, vol dir vostè, perquè jo tinc un familiar directíssim que treballa a l'Ajuntament, concretament al Departament de Contractació, això posa en qüestió la feina d'aquesta persona i la feina d'aquest regidor? No contesti. Li pregunto, què vol dir vostè quan a mi em fa aquesta referència impròpia, de mal gust, i jo crec que fora de lloc, ofensiva, que si no en tinc prou amb el coneixement que des de l'any 99 porto en aquest Ajuntament, ho pregunti a casa meva. És públic i notori que la persona que comparteix la vida amb mi treballa al Departament de Contractació d'aquest Ajuntament. I en aquest Ajuntament des de fa molts anys. Per tant, voldria saber per què vostè fa aquesta pregunta, aquesta insinuació, què vol dir amb això, i aquesta mateixa pregunta a la senyora alcaldessa. I els demanaria que s'ho rumiessin molt bé la resposta, perquè, insisteixo, demanaré un certificat literal d'aquesta afirmació i jo sí que la portaré on l'he de portar. Moltes gràcies, senyor Grau. I voldria acabar dient que amb aquest to i amb aquesta formació jo abandono com a gest de protesta aquest plenari, perquè vostès porten temps amb atacs personals, no només amb els regidors i regidores d'aquest Ajuntament, sinó al seu entorn familiar i al seu entorn d'amistats. Per tant, jo, amb tota la contundència, ho vull denunciar, vull que consti literalment en acte, i m'aixeco i abandono aquest ple i em quedo en el públic esperant la seva resposta. Gràcies, bona tarda i disculpi. Senyor Mudarra? Sí, jo primer de tot li podria demanar al Xavi si ha mal interpretat les paraules, que demanaria disculpes. Simplement la idea del missatge és que vostè ha estat a l'Ajuntament durant molts i molts anys, coneix el funcionament i en aquest cas, doncs, des de casa seva, doncs, té una companya que també treballa a l'Ajuntament i sap que els procediments són lents, no es porten amb els terminis que a vegades es planifiquen per diferents motius. Simplement és en aquest sentit que vostè ja coneix que l'administració, doncs, va molt lenta i segurament, doncs, ho coneix millor que jo per tots els anys que ha estat amb aquest govern. Estarà el govern o l'oposició, sap que moltes coses també les han planificat i les han pressupostat i no s'han pogut portar a terme en el moment que tocava. Simplement això, que vostè coneix el perquè i que no és un tema de mala praxis per part de ningú, sinó que simplement que l'administració a vegades no va als ritmes que ens agradaria, i això ja vostè ja ho sap, anava simplement en aquest sentit. Si en tot cas doncs, s'ha sentit malentès, les meves paraules demanaria disculpes. Gràcies, senyor Mudarra. Anem a passar a la votació. Sí? Anem a passar a la votació. Vots a favor del punt? Abstencions? Vots en contra? Com queda, senyora secretària, la votació, sisplau? La proposta queda aprovada amb els vots favorables de l'equip de govern, el Partit Popular de Catalunya i senyora Romero, l'abstenció del grup de Covellencs i els vots en contra dels grups de Covelles i Espot i Guanyem Covelles. Perdó, i si Guanyem Covelles. Moltes gràcies. Anem a passar al punt número 4, aprovació, si s'escau, de la modificació d'ordenança fiscal número 1, reguladora de l'impost sobre béns immobles. Senyor Mudarra, primer els acords. Senyor secretari, ens vol llegir els acords, sisplau. Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar provisionalment per exercici de 2019 i següents
la modificació de l'ordenança fiscal número 1, reguladora de l'impost sobre béns immobles. Es modifica el punt 1 de l'article 8è, tipus de gravamen i quota, reduint el tipus impositiu pels béns de naturalesa urbana a 1,111%, quedant redactat en punt de la següent manera. El tipus de gravamen serà l'1,111% quan es tracti de béns de naturalesa urbana i el 0,69% quan es tracti de béns de naturalesa rústica. El tipus de gravamen aplicable als béns immobles de característiques especials serà de l'1,30%. Segon, exposar al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i en el butlletí oficial de la província de Barcelona, així com un dels diaris de major difusió de la província, aquest acord provisional durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci d'exposició en el BOP. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els que tinguin un interès directe en els termes previstos a l'article 18 del Real Decret Legislatiu 2/2004, de 5 de març, pel qual s'aprova el text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals, podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats es consideraran definitivament aprovats. I tercer, publicar en el butlletí oficial de la província els acords definitius, un cop transcorregut el període d'exposició pública, procedeix a adoptar, així com el text íntegre dels articles modificats de les ordenances fiscals corresponents. Senyor Moderna, sisplau. Sí, gràcies. Bé, en aquest punt doncs, es proposa aprovar provisionalment per l'exercici 2019 la modificació de l'ordenança fiscal número 1, reguladora de l'impost sobre béns immobles. Es proposa modificar el punt 1, el tipus de gravamen i quota, reduint el tipus impositiu per als béns de naturalesa urbana a 1,111%. Actualment tenim un tipus d'un 1,1445%, és a dir, que es proposa reduir un 3% el tipus de gravamen. El motiu d'aquesta proposta és evitar que l'actualització dels valors cadastrals dels immobles de naturalesa urbana proposada per la Direcció General de Cadastre afecti a l'import que paguen els titulars d'aquests immobles en concepte d'IBI. La Direcció General de Cadastre ha proposat una actualització dels valors cadastrals del 3% i, per tant, presentem una proposta de baixar el tipus de gravamen en un 3% per tal de que no suposi un increment en el rebut dels titulars. Pensem doncs, que amb aquesta proposta de regular el tipus de gravamen baixant aquests 3 punts compensaríem doncs, aquesta actualització dels valors, uns valors que estan per sota, de manera que el ciutadà que és el que paga el rebut doncs, no noti doncs, un increment del rebut per l'exercici 2019. Aquesta és la proposta que portem a votació. Gràcies. Senyor Martínez. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, abans de començar l'exposició del punt per part de Covellencs, simplement doncs, fer un petit apunt al que acaba de passar en aquesta taula de plenari. No? I en tot cas, dirigir doncs, en nom de Covellencs el nostre suport al Partit dels Socialistes i el regidor que s'ha sentit ofès i ha tingut de menjar doncs, justament per aquestes ofenses. Creiem, i ho diem sincerament, que ja venim dient-ho al llarg de tota aquesta legislatura, que creiem que no són les maneres ni són les formes doncs, que tenim que dirigir-nos als regidors, que podem estar o no d'acord, que podem compartir o no les diferents opinions que s'expressen, però que traspassar la línia doncs, del que és la grolleria, del que és, diguéssim, la manca d'elegància per part d'un govern envers uns regidors que, tot i expressar doncs, el que anem expressant amb els diferents plenaris, doncs, se sent, no sé, en certa manera perquè no coincideixen, doncs, se sent molest, doncs, es creu amb el dret d'ofendre doncs, en reiterades ocasions doncs, els regidors i regidores d'aquest plenari. Per tant, doncs, arribat a aquest punt, nosaltres com a covellencs volem donar el nostre recolzament i dir que rebutgem qualsevol d'aquestes formes doncs, que fins i tot arriba al punt de que un regidor se sent tan molest que té que abandonar la sala de plens. A partir d'aquí, ens centrem en la votació que ens porten avui a ple, que és la modificació d'aquesta ordenança fiscal número 1, reguladora d'aquest IBI,
I com ja s'ha dit en aquest plenari, després d'una pujada abusiva doncs, que no ha revertit en els ciutadans, i això doncs, no és quelcom que ho diguem tots els partits polítics, sinó que la pròpia ciutadania doncs, és conscient, perquè ho veu dia a dia, ara ens surten amb això, amb una rebaixa d'un 0,03. 0,03% del tipus impositiu. Els hi resumirem. És un acte pura i llanament electoralista i que es pot tillar fins i tot de presa de pèl en tota regla als covellencs i covellenques, però no serem nosaltres qui ho diguem. A vostès, a portes d'eleccions, els passa el mateix que li passa a la Mainada, a portes de la nit de Reis, doncs que intenten semblar bons minyons, però que els perd una cosa, i és que el poble té memòria. Gràcies. Senyor Pérez, sisplau. Gràcies, senyora alcaldessa. A veure, què vol fer el govern de Cubelles amb aquesta modificació? Vostès diuen que ens volen rebaixar un 3% la quota de l'IBI perquè el govern central ens pujarà els valors cadastrals. Que misericordiosos que són vostès ara que s'acosten les eleccions municipals. Si s'ha oblidat dir que ens pujaran els valors cadastrals perquè el govern de Cubelles ha acceptat la revisió de valors per al 2019. I no ho diu el regidor Daniel Pérez de Guanyem Cubelles. Ho diu l'informe de la intervenció municipal i el BOE. Podrien haver dit no a aquesta revisió, renunciar com els van proposar Guanyem Cubelles fa uns mesos en aquesta sala, però no ha estat així. El que estan fent vostès és un joc de trilers. Mou mal els gots, però sempre perd el ciutadà. Deixin de carregar sobre les esquenes de la gent treballadora la seva inoperància. Els farem unes propostes que aniran registrades en tema d'al·legacions. El que creiem que hauríem de fer és baixar la quota un 7%. El 4% que es van pujar aquest 2018 de forma encoberta, més el 3% que pujaran els valors cadastrals l'any que ve. També modificar l'ordenança per potenciar i bonificar les instal·lacions per aprofitament de l'energia provinent del sol a béns immobles, com són l'energia solar tèrmica o fotovoltaica. No premiar els especuladors i reduir les bonificacions als immobles d'empreses constructores, urbanitzadores i de promoció immobiliària que no formin part del seu immobilitzat. No aplicar cap tipus de bonificació de l'IBI als propietaris de més d'un immoble residencial a Cubelles. Concretar i aprovar un reglament de subvencions que ens permeti poder fer uns impostos realment progressius en relació al nivell de rendes. El que més té, que pagui més. I el que menys té, que pagui menys. També en relació a les circumstàncies familiars, com per exemple tenir a càrrec persones discapacitades. Com he dit, ja es poden apuntar bé el que he dit, que si farem al·legacions, per millorar i fer més justa aquesta ordenança municipal. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pérez. Senyora Soler. Bueno, des del Partit Popular, tot el que sigui reduir impostos per la gent, tot va bé, no? Perquè ja vam pujar l'altra vegada l'IBI, doncs està molt bé que aquesta vegada no es pugi. Per això repercuteix per una altra banda, no? El 3% aquest. Sí, és correcte. Llavors, doncs, bueno, tot el que sigui d'això no seria més igual perquè ho facin vostès, si és per estar a prop les eleccions o no. Això és més completament indiferent. El que sí m'agrada és que hagin baixat, encara que sigui una miqueta l'IBI. Gràcies. Perdoni, és que no l'hem entès la pregunta. No l'hem entès avui? Vale. Gràcies. Serà qüestió de hablar-li, sí, però estic en castellà, no? Perdó? Que serà qüestió de hablar-li usted en castellano, senyora alcaldessa. Igual és que m'expreso mejor. Potser em faig gran i em faig sorda, no ho sé, però és que jo no l'he entès, però el meu company és molt més jove que jo, tampoc la sempre passa. Jo que normalment parlo català tampoc l'he entès, senyora. No? Per tant, segurament és problema seu i de com parlo el català. Senyor Tribó. Sí, molt sintèticament. Aquesta baixada és purament testimonial, és simbòlica. Vostès baixen perquè s'acosten a eleccions municipals. Vostès estan recaptant diners que no estan gastant. Vostès estan augmentant impostos menys aquesta miqueta d'aquí ara i perquè tenim les properes eleccions al maig de l'any vinent,
i no inverteixen. El que hem fet tota la legislatura és incrementar deute, menys avui, que han baixat una mica perquè la llei ordena. Ara baixen aquesta miqueta perquè hi ha eleccions molt aviat, al maig de l'any vinent. Això és simbòlic, purament simbòlic, és testimonial. La gent, de fet, no ho notarà perquè amb la pujada que ja van fer aquesta baixadeta, doncs es neutralitzen més o menys, i és això el que estan fent. És públicament, és venda d'imatge pura i dura. No és interès pel ciutadà que veu doncs, perjudicada la seva economia amb l'increment d'impostos que han fet d'escombraries, de vehicles d'atracció mecànica, de l'IBI, durant tota aquesta legislatura. No, vostès ho fan per pura venda d'imatge. El que estàs baixant és testimonial, el que estàs baixant és perquè no se diga. El que estan baixant és només perquè s'acosten les eleccions. No hi ha cap raó més profunda. Vostès el que han fet tota la legislatura és augmentar tots els impostos municipals que han pogut, escombraries, vehicles d'atracció mecànica, l'IBI, tots els primers i principals impostos municipals, vostès els han apujat. Ara fan aquesta tonteria, aquest petit detall, aquesta petita 0,3% de baixada d'impostos de l'IBI, només per aparentar el que no han fet, només per dissimular el que han fet durant aquests 3 anys i escaig que porten de la legislatura. Aquest és l'estat de situació. Vostès recapten impostos, augmenten deute, acumulen romanent de tresoreria i no fan les inversions que caldria. El poble està abandonat, les aceres estan aixecades, seguim tenint talls de llum. El poble està com quan vostès van arribar, menys un pipicant, no, un correcant, perdó, que quan passa el tren els gossos s'espanten. Aquestes són les seves inversions. Seguim amb el passeig marítim com estava, el passeig Vilanova segueix igual, seguim sense biblioteca. Aquest és l'estat de situació, s'acaba la legislatura. Vostès no han fet res més que, insisteixo, augmentar impostos, incrementar deutes, acumular capital i no fer les inversions adients que tocaria, les mínimes indispensables, per no parlar del Delta del Foix i el clavegaram. Moltes felicitats. Moltes gràcies, senyor Tribó. Voleu... Algú vol respondre? Sí, bona nit. Bé, en primer lloc dir-li al senyor Grau que segurament ell i jo som els més antics d'aquesta taula. Jo farà 16 anys que sóc regidora de l'Ajuntament de Cubelles i potser vostè em porta alguns més. Jo durant aquests 16 anys he viscut plens violents, he viscut insults i fins i tot agressions físiques, i he vist coses molt, molt lletges. Sincerament, avui el meu company, jo crec que no l'ha escridassat, que no l'ha insultat, que evidentment no ho ha de fer, no estic defensant-ho, ni crec que l'hagi ofès, però no el criticaré, vostè és lliure de marxar. Ara, no acusin el govern de falta d'elegància ni de falta de respecte. Avui hi ha hagut un regidor d'aquesta taula que ens ha dit que contractem a dit. I això no és el mateix que no treure concurs, perquè tu pots no treure concurs, un contracte, però hi ha altres maneres de fer-ho. Quan vostè ha dit que adjudiquem a dit, ha ofès i ha faltat el respecte als regidors del govern, però també a la secretària d'Interventura. Perquè si nosaltres hem fet això, elles no han fet la seva feina bé. Per tant, vostès també ens ofenen a nosaltres. El mes d'agost, en una junta de portaveus, ens van acusar de fer xanxullos amb els temes de les caravanes i vam acabar tots d'una manera que potser no tocava, però clar, allà no hi havia càmeres, sinó d'aquella taula potser m'hagués aixecat jo i me n'hagués anat a casa. Jo l'únic que els demano és el mateix respecte que nosaltres tenim. Si veuen coses que realment s'han de denunciar, al jutjat. Al jutjat i a denunciar-ho. Endavant. Però no a insultar. Jo durant aquest últim any he sentit moltes vegades dels dos regidors de Podem, que ara se n'estan enrient, que sóc de dretes. I això vostès m'ho han dit moltes vegades i m'ho han dit com un insult. I vostès saben que no és veritat. Vostès saben que no és veritat perquè jo, a més, en l'últim plenari els hi vaig demostrar. Potser sóc de dretes, però miri, la regidoria de serveis socials en aquesta última legislatura s'ha doblat el personal, justament per poder millorar les llistes d'espera, per poder anar més endavant. Crec que hem anat fent tot allò que hem pogut. I vostès m'han anat insultant i dient que era de dretes. Bueno, vostès ho feien com un insult, sí. Ho feien per posar-se amb mi, amb les meves maneres de ser, en contra del partit, en contra de Convergència i Unió. I això ho han fet en molts plenaris. No ens hem aixecat i hem marxat mai. Ho vull dir perquè, bueno, sí, potser avui amb algú s'ha sentit molest, però que sàpiguen que els regidors del govern, o com a mínim jo, en molts plenaris,
doncs també m'he sentit ofesa i insultada per altres persones i crec que és de justícia que tothom sàpiga tot. Moltes gràcies, senyora Quadra. Anem a passar a la votació, si no hi ha cap més paraula. Vots a favor? Abstencions? Ai, perdó. I tornem? No cal, oi? Vale. Eh? Sí, home, però és que la senyora Martínez havia votat més tard, perquè controli la... Abstencions? Vots en contra? Com queda, senyora secretària, sisplau, la votació? La proposta queda aprovada amb les dues abstencions de Cubelles i Escot i la resta de vots favorables de la corporació. Moltes gràcies. Anem pel proper punt. Punt número 5. Aprovació, si s'escau, de la modificació de l'ordenança fiscal número 2, reguladora de l'impost sobre vehicles de direcció mecànica. Senyora Mudarra, vol els acords, senyora secretària, sisplau? Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar provisionalment per l'exercici de l'any 2019 i següents la modificació de l'ordenança fiscal número 2, reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica. Es reestructura el redactat de l'article 4, exempcions i bonificacions, i s'incorpora una bonificació del 100% a favor dels titulars de vehicles històrics amb una antiguitat mínima de 25 anys, quan compleixin els requisits de tenir un mínim d'un vehicle que tributi i que el vehicle estigui inscrit a l'associació Club Classes Cubelles, i participi a la trobada anual que realitza dita entitat. Les modificacions detallades s'inclouen a l'esborrany d'ordenança fiscal. Segon, exposar al públic en el toler d'anuncis de l'Ajuntament i el butlletí oficial de la província de Barcelona i en un dels diaris de major difusió de la província aquest acord provisional durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci d'exposició pública en el BOC. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els que tinguin un interès directe en els termes previstos a l'article 18 el Real Decret Legislatiu 2-2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats es consideraran definitivament aprovats. I tercer, publicar en el butlletí oficial de la província els acords definitius que un cop transcorregut el període d'exposició pública procedeix a adoptar, així com el text íntegre dels articles modificats de les ordenances fiscals corresponents. Senyor Mudarra. El passat 21 de desembre de 2017 vam eliminar la bonificació als vehicles de més de 25 anys i els històrics, de la mateixa manera que es van redefinir les bonificacions als vehicles més eficients mediambientalment. Al llarg d'aquest any hem tingut coneixement de que alguns dels vehicles, alguns d'aquests cotxes, doncs no circulen amb normalitat i només ho fan per a exposicions de vehicles clàssics. Per altra banda, Cubelles, des de fa 7 anys, es realitza una trobada anual de cotxes clàssics. Una trobada en la qual participen vehicles de Cubelles i vehicles que venen de fora. Aquesta trobada, que dinamitza doncs, el teixit comercial al municipi, té una gran participació, com deia, tant de vehicles del poble, alguns, i molts que venen de fora, i conseqüentment doncs, tot el que comporta les persones que venen a passar a Cubelles doncs, aquesta jornada. Per aquests dos motius, per potenciar per una banda l'afició al col·leccionisme de vehicles i per l'altra doncs, dinamitzar aquest teixit comercial, proposem recuperar la bonificació dels vehicles de més de 25 anys, però lligada doncs, a uns requisits que es comentava ara la senyora secretària. Aquests requisits, resumidament, són que cal que el titular del vehicle, com a mínim, ja tributi un vehicle al municipi, que no estigui bonificat al 100% ni exempt. Per tant, estem parlant d'un segon vehicle que seria bonificable, i que compleixi aquests requisits. Aquest vehicle haurà d'estar inscrit a l'Associació de Classes Cubelles i caldrà que el titular participi en aquesta trobada anual de clàssics que es celebra a Cubelles. Per gaudir de la bonificació,
caldrà que el titular aporti anualment aquest certificat que expediria l'entitat de classes Cubelles conforme dona compliment a aquests dos requisits, que estigui inscrit i que participi a la trobada. Aquest document, que a més l'associació certifica també dos aspectes: un, que el vehicle disposa de certificat d'inspecció tècnica de vehicles i que el vehicle disposa d'una assegurança de vehicles clàssics en vigor. Simplement perquè ho fem així, doncs, bàsicament aquestes dues condicions es garanteixen, doncs, que aquests vehicles tenen un limitat de quilometratge anual, perquè evidentment que si superen aquests quilòmetres no podrien gaudir d'aquesta assegurança de vehicle clàssic, que té un requisit i unes condicions per poder-se fer efectiva. D'aquesta manera, doncs, obtenint aquest certificat, podem garantir, doncs, que són vehicles que només surten, doncs, per a exposició. Gràcies. Gràcies, senyora Mudarra. Senyora Martínez. Bé, nosaltres en l'anterior punt els donàvem el nostre vot favorable, però lamentablement amb aquesta ordenança fiscal doncs no podem fer-ho, no? I ho lamentem perquè nosaltres creiem que les coses no s'han de fer per imposicions. I aquesta ordenança, justament el que està fomentant és una imposició per poder gaudir d'aquesta bonificació. Perquè un clàssic o és clàssic o no és clàssic, però no en funció de, doncs, pot tindre o no aquesta bonificació. Per tant, com que nosaltres no som partidaris de forçar ningú, no podem estar d'acord i no podem donar el recolzament a aquesta ordenança. Gràcies. Senyor Pérez, sisplau. Gràcies, senyora alcaldessa. A veure, a Guanyin Cubellas no entenem aquest canvi de criteri del govern, que hem passat de penalitzar els cotxes que no són una primera necessitat i els vehicles que més contaminen a bonificar-los. Què ha passat perquè es produeixi aquest canvi? L'única resposta lògica que ens ve al cap és que algú ha trucat a la porta de l'Ajuntament i els ha dit si podien canviar l'ordenança. Això per a nosaltres, per a Guanyin Cubellas, té una paraula. Si ha estat així, és clientelisme pur i dur. Per més inri, vostè modifica l'ordenança per adaptar-la a les exigències de qui ha trucat a la porta. En aquest canvi, vostès volen bonificar amb el 100% de la quota els vehicles històrics i de més de 25 anys si són socis d'una associació determinada. En contra, la ciutadania que tingui un vehicle d'aquestes característiques però que no sigui sòcia d'aquesta entitat no té bonificació. Ni tan sols amb l'excusa de salvaguardar els col·leccionistes de cotxes clàssics que treuen els seus vehicles puntualment al carrer agafa sentit aquesta modificació. I és que en l'article número 1.3 de la nostra ordenança actualment ja tenim contemplat aquesta salvaguarda. I aquest article diu literalment: no estan subjectes a l'impost els vehicles que, havent estat donats de baixa en registres per antiguitat del seu model, poden ser autoritzats per circular excepcionalment amb motius d'exhibicions, certàmens o carreres limitades als d'aquesta naturalesa. És a dir, ja ho tenim. No cal bonificar-lo, ja ho tenim. És a dir, a dia d'avui poden estar de baixa i circular puntualment, no hi ha cap problema. En canvi, entenem que el que volen fer vostès s'està saltant tots els principis de progressivitat, igualtat i justícia en el pagament de tributs, beneficiant a una sèrie de persones que li truquen a la porta perquè facin canviar l'ordenança i perjudicant a la resta de la ciutadania. Gràcies. Senyor Soler. Bueno, yo sé que los coches antiguos son a partir de 30 años, pueden hacer como máximo 5.000 kilómetros según la ley. Sé que cada ayuntamiento puede modificarlo como quiera, no esto, sino de lo de pagar el impuesto. Yo no lo veo bien, como lo dije en la información informativa, comisión informativa, no lo veo bien. Que los que estén asociados al Club Clase de Cubellas tengan una bonificación y los que no quieran estar, pues no la tengan, porque en sí la contaminación es lo mismo, porque estos coches pueden hacer 5.000 kilómetros al año. Y cuando pasan la ITV, que la pasan también más tarde, no cada año,
pues lo miran, ¿no? Entonces, pues evidentemente no estoy de acuerdo que unos que estén asociados al Club Clásico Bellas puedan tener la bonificación y los que no quieran asociarse, pues porque no les interesa, no la tengan. Gracias, señora Soler. Señor Tribó. Sí. És de perogrullo, però és una evidència. Evidentment, un cotxe no deixa de contaminar per estar associat o no. Un cotxe no es deixa d'utilitzar per estar associat o no a una associació de vehicles clàssics. És a dir, el fet és que el cotxe contamina. El fet impositiu és que contamina. I invocar el fet que estigui associat o no, que participi o no a una trobada anual de vehicles clàssics, en res s'ha d'immutar ni modificar la legislació impositiva local. El fet impositiu és el que és i no s'hi val canviar el fet impositiu atenent a una circumstància que és purament voluntària, com és el fet d'estar associat o no, participar a una trobada de vehicles clàssics o no. I aquell que està associat i no participa, què fa? Paga l'impost o no paga l'impost? Vostès estan reaccionant al clientelisme propi d'aquesta administració. Clientelisme, així de clar. Aquí, persones influents, perquè casualment la gent pobra no col·lecciona vehicles històrics, persones influents han fet una trucadeta a qui ha calgut i trobem que el legislador local va contra els seus propis actes i recents, i donde dije, digo Diego, i com he rebut aquesta trucada, amics, parents, coneguts, clàssics, ara pateixo la vergonya d'un ple municipal haver de canviar l'impost de vehicles de tracció mecànica atenent a un fet anodí absolutament estúpid, com és que estigui associat o no i participi o no d'una trobada anual, que pot fer-la o no fer-la. Però, evidentment, la contaminació, que era el fet impositiu i no el fet d'estar associat, aquesta sí que està i queda permanentment, evidentment. Moltes gràcies, senyor Tribó. Senyor Mudarra, vol respondre? Sí, és el mateix, potser és que no escolten. Només un petit incís, que puc rebre comentaris del tipus clientelisme, pur, amics, parents, i això, cap problema. Que puc rebre això, cap problema, i és constant. És constant ara i en tots els plens. És constant. Sí, no, però jo no m'aixecaré i me n'aniré perquè ja estic acostumat al que hi ha. Senyor Tribó, en cap moment li he dit que la bonificació d'aquesta ordenança, el canvi, la proposta de modificació, passi lligada a temes mediambientals. Potser no ha escoltat l'explicació. No, evidentment que no l'ha escoltat. Ho he dit clarament. Li he dit que per aquests dos motius, un, potenciar l'afició al col·leccionisme, coneixent persones que tenen cotxes que porten a exposició, altres que no els porten, cotxes donats de baixa, potenciar aquesta afició que ja tenim, que fa 7 edicions que es realitza a Cubelles i que ajuda a dinamitzar el teixit comercial. He donat els dos motius. En cap moment he parlat de mediambiental. En cap moment he parlat de temes mediambientals. Per què es fa així? Ho he explicat. Val? El tema dels quilometratges, com la senyora Isabel Soler comentava, que estan regulats, la manera de regular-ho quan un cotxe està en actiu és mitjançant doncs, un certificat d'ITB que ho regula amb una assegurança de vehicles clàssics en vigor que va condicionada a l'ITB. I això és la manera de controlar el nombre de quilometratges, que el quilometratge estigui limitat i que no circuli. Val? Perquè si ho fessin generalitzat no podríem controlar si el cotxe circula o no. La manera que ho certifiquem mitjançant això. Si es passen dels quilòmetres, aquests cotxes ja no serien assegurats en concepte de clàssic. Val? El tema de que un clàssic pot circular és molt més complicat. Parlem d'històrics, parlem de cotxes que passen a tenir matriculació de l'Estat. El món és una mica més complicat d'explicar que als col·leccionistes no els agrada que els canviïn la matrícula original. Té unes condicions que, si parlen col·leccionistes o assisteix a algunes d'aquestes activitats que es fan, com per exemple aquesta, doncs li explicaran el perquè. Doncs un cotxe, una persona que col·lecciona aquest tipus de cotxes, li agrada mantenir-lo amb l'estat original, original en tots els sentits, des de totes les peces que té fins a la matrícula, que no vol que li canviï la matrícula. És un dels motius per què no passen a històrics i segueixen ser clàssics. És un tema una mica complex d'aquesta afició
que li explicarien molt bé aquestes persones. Però el motiu hem donat que era aquest, és simplement sembrant un nombre limitat de cotxes que participen en aquesta trobada i evidentment està obert a tots els cotxes de Cubelles que vulguin gaudir d'aquesta bonificació, doncs participant d'aquesta trobada, també incentivant-los a que el treguin aquell dia doncs, per fer aquesta trobada de cotxes. La bonificació va en aquesta línia, no busca més enllà, no busca més enllà ni mediambiental ni altres aspectes, sabem que contaminen, per això posem aquest control, perquè no estigui obert a tot i no sigui una via d'escapament d'una persona que té un cotxe antic i amb l'excusa que té més de 25 anys ja no pago l'impost de vehicles. No és l'alternar de la proposta. La proposta crec que he explicat per on anava i quins són aquests condicionants per tal de que se li pugui aplicar. Vull dir, no té res a veure amb algunes de les explicacions que vostè dona. Gràcies. Sí, per al·lusions, molt sintèticament. Seria molt bo tenir la gravació de les comissions informatives, perquè allà vostè no va dir això. I punt 2, està anant contra els seus propis actes. Amb tot el carinyo. I la diferència entre clàssic i històric, ara no toca, diguem-ne, vostès estan canviant de criteri d'una manera estranya. I vostè, el que va dir a la comissió informativa, no és el que està dient aquí al ple. Nosaltres venim tota la legislatura demanant que també les comissions informatives es gravin, es facin videoactes, com es fan dels plens. Això seria molt bo. Home, si féssim gravació de la comissió informativa, clar, és que l'únic que es va demanar és un informe de la interventora sobre aquest punt. I la interventora va dir que no havia més d'haver dit. Per tant, recordin que vaig dir diferent o no vaig aclarir, o en tot cas vostè no va preguntar per aclarir si tenia algun dubte sobre com anava aquesta bonificació. Simplement, per això estan les informatives, però si hi ha dubtes, poder-ho preguntar, intentar donar explicació i si en aquell moment no tenim explicació, perquè a vegades hi ha informacions que no les tenim en aquell moment, poder-nos contactar i donar aquesta explicació o donar-li directament al ple. Però en aquest cas vostè dubtes no va preguntar cap d'ells, no recordo personalment que hagués preguntat cap dubte perquè si l'hagués pogut contestar en aquell moment o avui, respecte a aquest dubte, no el tinc anotat. Vull dir, és una llàstima que no hi hagi la gravació i prou. Senyora Martínez? Bé, jo seré molt concisa i molt breu. Dir-li al regidor que li agraeixo l'explicació que acaba de donar perquè justament doncs, certifica el que veníem dient, que vostè doncs, està obligant a aquell que vulgui gaudir d'aquesta bonificació doncs, a formar part d'una entitat concreta. No tan sols no m'ha dit que no sigui cert, sinó que ho ha corroborat i a més, doncs, escolti, fins i tot podríem estar d'acord que vostè ho fa per incentivar. Jo aquí li llenço una proposta. Si es tracta d'incentivar entitats de la nostra vila, en tot cas, llenço a la ciutadania una proposta i m'agradaria que arribés a tothom, doncs que s'estudiï i es valori també la possibilitat de totes aquelles entitats que estan dels nostres bars i restaurants i comerços que estan afiliats a l'Associació d'Hostaleria i Comerç i de les entitats que són de comerç de la nostra vila, doncs que se'ls apliqui també en la mateixa proporció una bonificació per estar en aquestes entitats. Per què ens sembla bé? Ens sembla bé, però crec que aquest criteri hauria d'estar doncs, presentat avui també amb aquestes ordenances, amb aquest altre sector. No li sembla, senyor Moderrà? Buenas tardes. A mí me gustaría añadir que el coste de hacerse socio del club es cero, o sea que el club no se lleva ningún beneficio y que simplemente lo que hace es gestionar y certificar, porque como club son los únicos que pueden hacerlo, que la ITV se haya pasado y que todos los documentos estén correctos y que sea un coche clásico para la bonificación. Gracias. ¿Vos de algo, Raúl? No. Si es que salta el orden del ple, la normativa del ple. Anem a passar la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Bé, doncs donem per finalitzat el ple i fins al proper. Moltes gràcies i bona nit. Ai, senyora secretària, com ha quedat la votació? La proposta queda aprovada amb els vots favorables de l'equip de govern i la senyora Romero. Cap abstenció i els vots en contra dels grups del Partit Popular, Guanyem, Cubellencs i Cubelles i Espot.
Moltes gràcies.